La setmana passada, el local de la penya barcelonista es va convocar a la nova junta amb tots els associats de la Unió de Botiguers de Cardedeu per presentar i explicar el nou projecte de futur del nou equip directiu presidit per Ernest Castells. Després d'un any sense junta directiva, ja que l'anterior havia dimitit per antiguitat, es van fer reunions amb l'Ajuntament i va sorgir un grup de botiguers amb nous objectius i motivacions. Cal el comerç, vale, i també doncs, establir una xarxa de comerç i una cohesió entre els comerciants, que entre nosaltres ens puguem ajudar mútuament, intentar de tenir sinergies entre nosaltres, vale, i dinamitzar sobretot el comerç, donar-li vida, saber què és el que està fent bé l'Ajuntament, què és el que podem ajudar-li. Rafael Mas, el president sortint de la Unió, ens va explicar com veu actualment la salut del comerç local. Aquest any, potser, sobretot al final d'any, semblava que era un any que hi havia una mica com més inèrcia, que podia anar a cosa com millorant, sense ser res espectacular i també molt depenent de cada sector. Però sí que es veia com a mínim que no hi ha hagut un pas més enrere, sinó que ens hem estabilitzat i una mica més alegre. Des de la Junta ens van transmetre ganes i il·lusió per afrontar aquests nous reptes del comerç local i recuperar les activitats organitzades anteriorment.